Nissan ha adjudicat finalment la fabricació de la furgoneta pick-up a les plantes de la Zona Franca i Montcada i Reixac a Barcelona. Ha estat després del referèndum dut a terme pels treballadors i treballadores la setmana passada, on votaven si acceptar o no les noves condicions laborals, més productivitat i contenció salarial fins al 2014. El sindicat majoritari de l'empresa, Comissions Obreres, s'ha posicionat en contra d'aquesta reforma des del començament. Lógicamente, en cualquier situación de mercado, sabemos que aunque haya la globalización, lo ideal para una multinacional es fabricar el producto cerca del mercado donde se va a vender. Y esta planta reúne las condiciones para que sea así, con lo cual creemos y estamos convencidos de que al final la multinacional quería que este producto aquí y lo único que ha hecho es buscar un procedimiento para rebajar las condiciones de los trabajadores. Amb tot, els sindicats UGT i la Unió Sindical Obrera de Catalunya han estat partidaris del sí a aquest referèndum després de negociar amb el Ministeri d'Indústria la concessió de crèdits tous perquè l'empresa pogués assumir els 80 milions d'euros d'inversió que calen per acollir aquest model. Sí, nosotros no encontramos otra palabra para calificar cuando a una persona o a un trabajador se le obliga a tomar una decisión de decir o haces esto que es muy malo para ti o te hago o no te doy trabajo. Eso nosotros podríamos buscar otras palabras, si queréis, presión, coacción, chantaje. Aquesta reforma laboral garanteix, segons la direcció de l'empresa, la continuïtat de la producció a aquestes fàbriques 10 anys més.